en l'àmbit de les visites a l'atenció primària de casos sospitosos, doncs hi ha una clara tendència a la baixa, estabilitzat i a la baixa, i especialment no tant en número de visites, que també, sinó en el cas concret del número de casos confirmats. No? Venim de més de 2.000 fa dues setmanes, 2.000 pràcticament 300, 2.400, 2.000 la setmana passada, 2.100, estem ara per sota clarament en 1.600 casos confirmats amb PCR positiva a l'atenció primària. Això és exactament, òbviament aquestes són les dades agregades a nivell nacional, doncs es tradueix d'una forma o d'una altra en el conjunt dels territoris, en el conjunt de les regions. Els casos de sospita tenen un lleuger increment en el cas de Metro Nord, que segurament va una o dues setmanes per darrere de la resta del país, també amb aquesta major intensitat del control de brots i de vigilància epidemiològica, però en qualsevol cas també amb PCRs confirmades en el conjunt de les regions la tendència és a la baixa, tant en l'àmbit metropolità i de la ciutat de Barcelona com del conjunt de les regions interiors. En el cas de aquí. En el cas de les urgències, no. Estem canviant els dos, crec, ara. Sí, espera, canvia. Ah, vale. Sí. Val, ja ho manego jo, doncs. Sí? En el cas de les urgències, la tendència és segurament encara més clara que en el cas de l'atenció primària, aquesta davallada d'atenció a les urgències. Veníem de 2.500 fa només dues setmanes, la ratlla de les 2.000 la setmana passada, 2.400, i ara estem tot just superant les 2.000. Per tant, una clara tendència a la davallada en el que són les consultes a les urgències d'hospitals per motiu de sospita de malaltia de Covid i també, per tant, amb la confirmació de casos. Venim de 625 fa dues setmanes, 613 l'anterior, i aquesta estem per sota de les 500 confirmacions PCR positiu en el cas de les urgències. I això, amb aquell índex que els hi comento algunes vegades, del percentatge de visites vinculades amb Covid sobre el total de les visites d'urgències, també una tendència clarament a la baixa. Veníem la setmana passada de superar el 4%, un 4 i escaig per cent, i ara aquesta setmana estem per sota del 3%. Un 2,87% de les visites que s'atenen a urgències són relacionades amb Covid. Amb l'atenció al 061 també hi ha una lleugera tendència a la baixa, no ho tenen aquí en el gràfic, però hi ha una lleugera tendència a la baixa. Hem atès aquesta setmana 72.287 trucades, i la setmana anterior, just l'anterior, eren 77.900, pràcticament 5.000 trucades menys en el 061 d'una setmana per l'altra. Per tant, d'alguna forma, tots els números, diguem-ne, de primeres visites, de contactes, tant a urgències com amb visita telemàtica, amb telefonia, com amb urgències d'hospital, doncs amb aquesta tendència a la baixa. Les urgències, el mateix que hem vist a nivell nacional, per territoris, doncs també amb aquesta tendència a baixar. Amb tots els casos. Molt important la davallada, com podem veure en el cas de la ciutat de Lleida i també un pic que vam tenir fa dues setmanes a Terres de l'Ebre. Tots aquests són territoris que ens han fet patir una miqueta de més, especialment Lleida, després veurem una mica el detall, i actualment doncs, amb una situació més favorable. En quant a l'hospitalització, les persones que no és només un tema de visita a primària o urgències d'hospital, sinó que acaben ingressant, els ingressos també en llit convencional, diguem-ne, relativament estabilitzats. Veníem de 669 persones ingressades la setmana passada. Aquesta setmana són 620, per tant, una estabilització, una certa tendència a la davallada. En els llits de crítics anem segurament una o dues setmanes per darrere, encara en relació a la resta de l'activitat assistencial i, per tant, encara amb un lleuger creixement. Veníem de la setmana passada prop de 100 ingressos, 112, vam arribar a 118 al final de la setmana, la dada que tenen aquí és de 119 a principis d'aquesta setmana, avui estem a 125 persones ingressades en llits de crítics. És molt probable que les persones ingressades en llits de crítics la setmana que ve siguin superiors, probablement la següent també, i a partir d'aquí és que esperaríem una tendència a l'estabilització en funció de com vagi tot el tema de control epidemiològic i una certa davallada.
Els hi parlava abans de Lleida, i aquesta és una mica la fotografia del que ha passat a Lleida durant aquest període, que Lleida ha experimentat una situació d'un confinament superior a la resta del país, i això com ha impactat en les hospitalitzacions, i són quatre dades molt, molt senzilles. Des del 18 del 7 hem mirat una setmana endarrere. Des del 18 del 7, que teníem 139 persones ingressades, vam arribar a 185, 164, ara estem a 131. Per tant, estem clarament amb tendència a la baixa en el que és l'àrea de Lleida des d'un punt de vista de les hospitalitzacions. Això ha permès, diguem-ne, alleugerir aquestes mesures de restricció de la mobilitat, obertura progressiva de serveis, etc etc. I la bona notícia és que això assistencialment no està generant un repunt, sinó que segueix aquesta tendència a la baixa. Lleida, en la primera onada, en llits hospitalaris, en persones ocupant llits hospitalaris, no em refereixo a hospitalització a domicili ni a hospitalització en hotels o altres dispositius, sinó consum de llit hospitalari, va arribar en hospitalització convencional a 192 persones ingressades. I en aquesta segona onada, en aquest mateix concepte de llits d'hospital, ha arribat a 160. Per tant, una onada important, la que ha viscut aquest territori, no de la mateixa magnitud que en la primera onada, però, diguem-ne, gens menyspreable des d'un punt de vista del consum de llit hospitalari convencional. No així, per sort, amb el consum de llit de crític. En els llits de crítics vam arribar a haver de disposar de 53 persones de llits per persones ingressades en llits de crítics com a conseqüència de Covid. En la primera onada, en aquesta, ens hem quedat amb 23. Per tant, d'alguna manera, les persones que hem hagut d'atendre de perfils de menys risc i, per tant, de menys consum de llit de crítics. Però, en qualsevol cas, una onada molt important la que ha experimentat aquest territori. Una petita reflexió, aquí hi diu aquests 70 pacients que no s'han atès a Lleida. Això forma part de com el sistema s'està organitzant i se seguirà organitzant amb aquesta visió de xarxa. En tot moment hem intentat mantenir la capacitat de resposta dels diferents hospitals d'aquest territori, amb poder fer, diguem-ne, el màxim possible de respecte a les vacances dels professionals sanitaris també d'aquests equipaments, i això ens ha comportat haver de fer alguns trasllats d'usuaris d'aquest territori i altres territoris. Bàsicament, aquests 70 trasllats han estat entre l'Hospital Arnau de Vilanova i l'Hospital de la Vall d'Hebró. Hi havia, diguem-ne, capacitat de traslladar a altres hospitals per aquest treball en xarxa, però bàsicament s'ha produït entre aquests dos centres. Els he dit abans que havien baixat les atencions a les urgències dels hospitals, i això és el que reflexen aquests gràfics, aquesta corba amb tendència a baixar, especialment, diguem-ne, amb els que són els malalts, les persones de menys risc, de risc més baix i de risc baix, i un petit repunt en les persones de risc més alt. Els números són la N, diguem-ne, l'univers és suficientment petit i a més amb tendència a la baixa perquè aquest petit repunt no resulti excessivament preocupant, però en qualsevol cas sí que és veritat que el mix de persones que estan visitant les urgències la setmana passada era una miqueta més favorable des d'un punt de vista del risc de les persones que hi van que no pas aquesta. En qualsevol cas, ja els hi dic, sobre números baixos i, per tant, poc preocupants. En quant als gestors Covid, que és un dels elements que ha pogut desplegar el sistema assistencial per donar cobertura en el control epidemiològic amb aquest aixecament de contactes, segueix aquesta evolució que va començar tot just ara fa 4 setmanes, no? Vam començar amb 814 persones registrades per a realitzar el treball de gestionar la descoberta de contactes i la informació a les persones sospitoses de Covid. I vam passar d'aquestes 814 a 1.196 i aquesta setmana hem arribat a les 1.328 amb aquesta distribució geogràfica. Aproximadament d'aquests 1.328, un centenar estan treballant en hospitals. I la tendència serà també que els gestors Covid es vagin progressivament implantant no només en l'àmbit de la primària, sinó també en l'àmbit hospitalari. Per tant, des d'un punt de vista d'aquest procés de control epidemiològic amb aquestes diferents figures, el que és la figura dels gestors Covid amb aquest clar creixement, ja va anunciar la consellera en el seu moment
que aquest serà un recurs que el podrem flexibilitzar, extendre i mobilitzar segons les diferents necessitats que es vagin produint a cada moment arreu del territori. Evidentment, hem de demanar que es compleixin les mesures de protecció i mantenir les distàncies. La distància és clau. La distància és clau amb tothom, amb el teu propi familiar, però també amb la resta de residents i amb els professionals que hi treballen. Nosaltres sabem que això no supleix ni una abraçada, ni supleix el fet de poder agafar la mà, el contacte, això no ho supleix, ho sabem. Però també pensem que és un pas endavant a el que teníem abans. És, com deia, és una mica tornar a canviar la restricció per la responsabilitat. La responsabilitat de tots, la responsabilitat individual i col·lectiva, la responsabilitat de tots. Hi ha un element també que aquest és diferencial amb la situació que teníem abans. Hem dit que faríem mesures a les residències, mesures pels familiars i mesures, en aquest cas, ara també pels professionals. Nosaltres, quan hem fet les resolucions, ens hem centrat molt, i era normal així, no?, amb la protecció, com explicava abans, del resident. Però també hi ha un element, precisament perquè hem protegit molt el resident i perquè no hem deixat entrar, i perquè no hem deixat visites, etc., i perquè a la vegada és normal, quan hi ha transmissió comunitària, és que el virus entri des de la comunitat. Faig aquesta explicació perquè en cap moment volem o vull estigmatitzar o responsabilitzar els treballadors i treballadors. En cap moment. És que és lo normal. Si hi ha transmissió comunitària, el virus a tot arreu entra per la comunitat. A tot arreu. A casa nostra, al treball, a tot arreu. Aquí hi ha un fet que no se'ns escapa, que és el fet propi i l'entorn propi de la residència, que és un entorn que facilita molt la transmissió. I, per tant, hem de tindre molta cura. Hem de ser molt curosos del que fem. En situacions, per tant, d'elevada transmissió comunitària, i sempre per indicació de l'equip de vigilància epidemiològica, farem una mesura proactiva. Tornem a parlar de la PCR, no?, de la proactivitat, en aquest cas, doncs de fer PCR a tots els professionals de la residència, periòdicament. També parlem abans, hem parlat de la responsabilitat, no?, i és la diapositiva que hem posat abans, no?, la responsabilitat que hem de tenir tots, els familiars, etc., la pròpia residència, i la complicitat en aquest sentit també de les residències per tirar endavant tota aquesta situació. Si la persona, el treballador o treballador, ha estat, per exemple, de vacances, o ha estat en un període que ha estat més de 3 setmanes fora, 3 o més setmanes, doncs hem de fer també una PCR de retorn, i aquelles noves incorporacions, perquè en tenim, perquè precisament moltes vegades aquests propis treballadors, treballadors, com a tot arreu, com passa també en altres entorns, doncs, jo què sé, ha tingut que agafar una baixa de llarga durada o qualsevol motiu, tenim noves incorporacions, una PCR a l'hora de aquesta nova incorporació. I reforçar, evidentment, la sectorització, reforçar els circuits de treball, reforçar la utilització correcta dels equips de protecció individual. La sectorització és clau. De fet, ho vam explicar fa un parell de setmanes o fa un parell de rodes de premsa, jo no me'n recordo, quan parlàvem de les PCRs, jo els deia, escolti'm, quan vam començar a entrar a les residències i a fer PCRs amb molta intensitat, no ens treu de la situació la PCR. Ens hi treu el fet de que nosaltres la fem per saber quina actuació hem de fer. I l'actuació principal és la sectorització. Separar bé aquelles persones que són positives de les negatives. El mateix que quan ara ho fem individualment, diem, escolta, fer-la per fer-la no té molt de sentit. Ha d'haver-hi darrere una actuació, i aquesta actuació és un aïllament correcte o una quarantena correcta si ets un contacte estret. I ja per últim, molt ràpidament, recordar el missatge del dimarts passat,
que és dir, estem en una situació d'estabilitat, però ara el que hem de fer és baixar, fer que la corba baixi, reduir aquestes taxes d'infecció. No és senzill, no és senzill. I aquest serà un recorregut llarg, carrera de fons, llarg, però l'hem de baixar. I aquest és l'esforç individual i col·lectiu que hem d'aconseguir. I la manera de fer-ho, i faig a tall de resum, i potser em faré pesat, però és important, són aquestes mesures de prevenció i protecció. Aquesta vacuna que en diem, portar la mascareta, rentat de mans freqüent, distància física.